Hola, molt bona tarda. Tothom esteu al cas, s'estan complint els pitjors pronòstics i la situació de sequera està arribant a un nivell que ha comportat que la Generalitat, en el cas de Tossa, que és el que ens interessa, ens decreti la situació d'emergència. I hem de veure com ens afecta això. Ens afecta a la dotació màxima que ens posen. La dotació màxima que ens imposa la Generalitat és de 210 litres per habitant i dia. Tingueu en compte que fins ara anem consumint una mitjana els darrers 12 mesos de 220-240. Vol dir que si mantenim el ritme de consum actual, incomplirem. I incomplir comportarà fortes sancions, com ja han rebut Lloret, Caldes, municipis propers o Amer, aquí a la nostra comarca. Si mantenim el ritme actual i no apliquem aquestes dures restriccions, tant per la ciutadania com per les activitats econòmiques, entrarem en situació d'incompliment amb el que això comporta. Per tant, hi ha una necessitat imperiosa de reduir el consum. M'interessa molt aclarir que quan parlem d'una dotació de 210 litres, no estem parlant de que cada un de nosaltres puguem consumir 210 litres a casa nostra, ni molt menys. 210 és un paràmetre general que fixa la Generalitat pel nombre d'habitants de l'aigua que entra als dipòsits. Compteu que de cada 100 litres que entren als dipòsits, només 80 arriben als comptadors, o sigui, un 20%, que això se'n diu el rendiment, ja es perd per les fuites que té la xarxa. I és un molt bon rendiment, eh? La xarxa de Tossa està bé, però compteu que hi ha aquesta pèrdua. Però clar, tampoc ens podem imputar nosaltres individualment el que compta per el que consumeixen bars, restaurants, hotel, tots els visitants que tenim. Llavors, ens hem de quedar amb la idea de que a casa nostra, individualment, cada un de nosaltres, com a molt, podem tenir un consum de 100 litres. Valoreu la dutxa, la rentadora, no? Tota la despesa que fem d'aigua, en cap cas pot superar el 100. La xifra de 200 és per fer el còmput global, però que inclou moltes altres coses. Les restriccions jo ara no us les detallaré, són complicades, teniu la web de la Generalitat, el portal de la sequera, teniu la informació que serà passant per TV Tossa, per les xarxes municipals, podeu tocar, si hi ha qualsevol dubte, a l'àrea de Medi Ambient, però jo us diria que ens hem de quedar amb dos grans restriccions. No es pot regar. No es pot regar ni amb aigua potable ni amb aigua regenerada, no es pot regar. Hi ha una excepció per manteniment d'arbrat, però el que és jardins, zones verdes, tot això no es pot regar res. I això ha de ser molt estricte. I per una altra part, no es poden ni omplir ni reomplir piscines. Això tindrà una afectació molt gran amb el sector turístic. Per això, aquest dilluns, i aprofito per convidar a tots els que estiguin dins aquests àmbits econòmics de la vila, doncs que vinguin aquest dilluns a les 7 aquí a la nau, que convoquem hotels, càmpings i comunitats de veïns grans on hi hagi jardins o piscines, o piscines. I aquí enfocarem a veure com tractem de cares a la temporada aquestes importants restriccions. Per part de l'Ajuntament ens trobem en una situació difícil, perquè la Generalitat ens apreta, ens diu heu de complir, i si no ens sancionen, per tant això ens comporta que nosaltres haguem de vigilar i sancionar la ciutadania. Per què? Perquè no és just que per si alguns incompleixen que haguem de pagar tots com a Ajuntament. Per posar aquestes sancions, per fer aquesta vigilància que haurà de fer l'Ajuntament, hi ha una ordenança que ara està en exposició pública. Ja ens estan arribant al·legacions, però podeu consultar-la i tothom pot fer les aportacions que vulgui. La teniu en el tauler d'anuncis de la web. També l'Ajuntament, d'acord amb Agbar, s'estan instal·lant uns reductors de pressió. Uns reductors de pressió que farà que el consum sigui més baix, que també les fuites que té la xarxa siguin menors. Aquest reductor de pressió, a més, es pot graduar en funció de les hores de més o menys consum. Per tant, a la nit posarem la pressió al mínim. Si algú detecta anomalies en el funcionament d'alguns aparells, que ens ho digui, però intentarem mantenir que tot funcioni bé, però amb un consum molt més baix. Per últim, hem pres algunes mesures, com el tancament de les dutxes a les zones esportives, als equipaments esportius, o que no es farà rec al camp de futbol. Màxima responsabilitat. Seguirem donant tota la informació que puguem, però us demanem que feu l'ús més restrictiu que pugueu de l'aigua i a veure si podem, desitgem que plogui, a veure si la situació millora, però per si no arriba, per si tarda, siguem el màxim responsables i intentem reduir al màxim el consum. Moltes gràcies.